Bona tarda, amiga i amics. Benvinguts a aquesta primera sessió de l'any 2017 de la Societat Catalana d'Economia, dins del curs 2016-2017. Us agraeixo l'assistència i us desitjo que tinguem un molt bon any 2017, malgrat les incerteses i les dificultats que en molts àmbits es presenten. Però en tot cas el desig és sincer de que sigui bo i de que ens vagi bé a tots dins de les possibilitats. Per què? Perquè treballem perquè l'any sigui menys dolent de que algunes coses poden preveure's. Abans de passar a presentar en Xavier Freixas, si és que fos necessari presentar-lo, us vull parlar de les activitats properes de la Societat Catalana d'Economia. Preneu nota, sisplau, de que seguint el cicle de conferències que donem sobre economistes catalans, el proper dia 6 de febrer, un dilluns, és a dir, d'aquí 3 dilluns, el professor Jacint Ros Umbravella ens donarà una conferència recordant la figura de Fabià Estapé. Esteu convidats a que recordem no sols qui era el que ha sigut un mestre per molts de nosaltres, sinó també les seves aportacions a l'economia i en concret a l'economia catalana. Això ho farà en Jacint Ros, que com sabeu va ser col·laborador d'ell durant molts anys. Després tindrem una conferència el mes de març. La data està per precisar, però pensem que serà el dilluns dia 13, però no està precisada, del professor Àngel Pes, sobre un tema de sostenibilitat i medi ambient. Sostenibilitat en general, ja sabem que això vol dir aspectes econòmics, socials i mediambientals. Però preferentment donant preferència al tema, diguem-ne, del medi ambient. Per altra banda, estem treballant a fons en un congrés d'economia catalana, en el qual també hi participa el professor Freixas. Ens hem vist desbordats per l'èxit. Us diré quasi, no direm que tenim por, però sí que estem ocupats en resoldre tots els problemes que ens puguin plantejar, perquè se'ns han presentat gairebé 300 papers, com n'hi diuen, 300 contribucions a ser presentades en un congrés que en principi només ha de durar dos dies o gairebé un dia i mig llargs. I per tant, doncs estem desbordats. Ara el comitè científic d'aquest congrés, que presideix el nostre consorci i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, l'Andreu Mas-Colell, aquest comitè científic, doncs es dedica a examinar la qualitat d'aquestes 280 contribucions i veure quines són les que es presentaran. En principi en volíem presentar, us diré, només 80, ara ja hem oblidat el límit perquè volem no rebutjar, per una qüestió de límit numèric, no volem rebutjar contribucions que poden tenir interès científic. Us recordo que el congrés no és un congrés sobre temes de divulgació, és un congrés sobre recerca en ciència econòmica, en tots els aspectes, incloent-hi l'economia aplicada, economia monetària, política econòmica, política de tots tipus, economia laboral, economia financera, etc. Són tots els aspectes de l'economia els que poden ser tractats en aquest congrés. El congrés tindrà lloc els dies 26 i 27 de maig d'enguany. En aquest cas és un divendres i un dissabte. Ja haurem passat a Setmana Santa i encara no haurem passat ni a la Pentecosta. És a dir, és un cap de setmana bastant lliure, en aquest sentit de festes, etc. Per altra banda, us diré una altra activitat, que aquesta ja l'hem feta, que és la concessió del Premi
Societat Catalana d'Economia, que es va donar amb un treball dels professors Silvestre, Llevedó i Moerer. Römer, exacte. El jurat, que en aquest cas el vaig presidir jo, doncs el va concedir i ara estem cercant la data per fer la presentació del treball guardonat i donar-los el premi, els dinerets, que corresponen. N'han guanyat tres, no els hi tocarà tant com si només hagués guanyat un, però bueno, van contribuir tots tres amb un treball francament, científicament també molt bo i molt original, tant amb el tema tractat com amb la metodologia. Us animaré a que vingueu a la presentació de la conferència sobre aquest tema. I anunciar-vos com a seguit d'aquest premi que enguany convocarem i també farem el resultat, almenys després la presentació pot ser ja en el curs 2017-2018, convocarem el Premi Catalunya d'Economia que s'atorga a la millor obra escrita, el millor llibre publicat en els últims anys sobre economia catalana o economia de les terres de llengua i cultura catalanes, escrit per qualsevol economista del món, sempre que sigui escrit, evidentment, en un idioma intel·ligible per nosaltres. És a dir, és un tema, és un guardó, també amb la col·laboració de l'obra social La Caixa, com és el cas del de Societat Catalana d'Economia, que ens donem cada dos anys, compatibilitzant-lo cada any amb l'altre, amb la Societat Catalana d'Economia, i aquest premi doncs el donem, repeteixo, sobre obres sobre economia de les terres de llengua i cultura catalanes, fet per un economista, un expert d'arreu del món. L'altre, en canvi, el primer, és reservat a economistes per recerca d'economia amb ciència econòmica, fet per economistes de les terres nostres o vinculats a una institució nostra, com era el cas principalment del professor Llevedó i Silvestre i són socis de la societat, i per tant estan vinculats a nosaltres. Aquests són els temes que us volia dir, per tant, amb això tenim bastanta feineta pel que resta de curs. Us agraïm la vostra assistència, que ens dona ànim doncs, a seguir treballant doncs, per divulgar tots aquests temes. I passem a la conferència d'avui. La conferència d'avui ens la dona el professor Xavier Freixas. Havíem previst que ens la donés també ell conjuntament amb el professor Josep Lluís Peigó, però li ha sortit un inconvenient a última hora, no ha pogut venir, tota la responsabilitat recaurà amb el professor Xavier Freixas. El professor Xavier Freixas el coneixem, és soci de la societat, és membre col·laborador nostre, no és la primera vegada que es dirigeix a nosaltres, ho fa principalment per presentar-nos una obra que ha escrit conjuntament amb el professor Josep Lluís Peigó i el Luc Leven, doncs, sobre risc sistèmic, crisi i regulació macroprudencial, aquest és el títol de l'obra, que reflexa si el sistema financer europeu està encara en crisi o no, que això és el que hem posat com a títol, diguem-ne, per promoure la vostra assistència. Bé, Xavier Freixas és, primer va ser llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials, després va obtenir el doctorat a la Universitat de Toulouse l'any 1978, té una llarga ja experiència, no perquè sigui gran, sinó perquè té una experiència molt profunda en moltes coses, per exemple, altres diré, ha sigut president de l'Associació de Finances Europea, ha sigut consultor pel Banc Mundial, pel Banc Central Europeu, pel Banc de Desenvolupament Interamericà, ha dirigit el màster en Banca i Finances i el màster en Mercats Financers de l'IDEC, té la distinció de la Generalitat de Catalunya per la promoció de la recerca universitària,
membre de l'Acadèmia de l'ICREA, amb el qual va obtenir un guardó, i també va guanyar l'any 2013 el Premi a l'Excel·lència Financera de l'Institut d'Estudis Financers d'aquí a Catalunya. És a dir, és una persona doncs, que ha tingut moltes distincions. I ha tingut moltes distincions per lo que no he dit, perquè té, jo només he agafat la primera fulla de la seva, del seu currículum vitae, però si agafo el seu currículum vitae tal com està publicat doncs, i no està actualitzat, té doncs, com unes 38 o 39 planes en quant a publicacions, articles, llibres, etc. Les seves contribucions doncs, són molt nombroses i això li dona que, com que s'ha esforçat per fer-ho, li ha donat un gran coneixement. I això, Xavier, a l'agrair-te la teva presència aquí, és el que volem rebre part dels seus coneixements, que ens els trametis i que nosaltres sapiguem acceptar-los. Gràcies a tots vosaltres i en Bell per la dissertació. Tens la paraula. Moltes gràcies, molt bona tarda, i, doncs molt bon any també. I la història d'aquesta conferència és que em van demanar que expliquéssim el nostre llibre publicat al MIT Press a finals de l'any 15, però jo m'anava de sabàtic i vaig pensar, així ens ho farà el José Luis Pedro, o sigui que ja m'ho vaig muntar bé. Però a pesar de tot, la paciència de la Societat Catalana d'Economia és extraordinària i al final es va posposar perquè jo pogués ser aquí, el qual em permet avui doncs, entrar en matèria amb vosaltres. El Luke Levin estava en el Fons Monetari quan vam començar a fer el llibre. En el moment de la publicació estava ja al Banc Central Europeu, on és, diguem, el director de recerca d'aquesta institució a Frankfurt. Doncs, els objectius que teníem en aquest projecte era entendre una mica què és el risc sistèmic i quins són els seus determinants. I això és complicat. Jo sóc una persona de teoria i de base microeconòmica. I estem en un món on el que realment és important és al mateix temps microeconomia, macroeconomia, teoria i empíric. Però l'equip era prou bo, el José Luis Pedro és un gran investigador a nivell empíric, el Luke Levin ho sap tot a nivell institucional i té moltes publicacions també empíriques, i era un bon complement. Llavors, pregunta, doncs, si volem saber què és el risc sistèmic, la pregunta següent és què és el que determina les crisis bancàries i financeres? I en particular, quins són els mecanismes de contagi? I a partir d'aquí, quina ha de ser la política de la regulació? I per tant, són qüestions imbricades les unes amb les altres, perquè només podem contestar correctament aquesta última pregunta si tenim el marc conceptual de què és el risc sistèmic. Llavors, doncs, aquest és l'objectiu, però abans m'agradaria plantejar una mica aquesta idea de crisis i de cost de la crisi. I aquest és un gràfic que m'ha passat el José Luis Pedro, per cert, doncs, que indica una mica la forma de viure aquesta crisi als diferents països europeus. Llavors, aquí tenim Itàlia a baix de tot, amb groc Espanya, aquí el Regne Unit, França i el que va més bé, evidentment, és Alemanya amb tot això. Per tant, cost important i recuperació més o menys ràpida segons el país, segons el tipus de crisi. Simultàniament el que tenim és que les crisis bancàries van conjuntes, o sigui que hi ha ones de crisis bancàries i en aquest gràfic el que veiem doncs, pràcticament en el període de postguerra, amb una inflació tan maca com teníem i una banca tan regulada, pràcticament no hi ha crisis. I les crisis comencen doncs, amb la crisi llatinoamericana dels 80,
després continuen havent-hi crisis, sempre bàsicament en països emergents, amb l'excepció de la crisi escandinàvia als 90, associada a la desregulació, i després el que sí tenim és, de forma espectacular, crisis a moltíssims països el 2007-2008. El nombre de crisis, les ordenades, el nombre de crisis. Llavors, primera qüestió, com definim això del risc sistèmic, o més ben dit, una crisi sistèmica? Què és una crisi sistèmica? Doncs és aquestes amenaces a l'estabilitat financera que deterioren el funcionament del sistema financer en el seu conjunt, i el que tothom, d'alguna forma, queda clar és que tinguin efectes adversos significatius sobre l'economia en general. I això, doncs, és la definició que utilitza Bernanke i és la que d'alguna forma utilitzem en el nostre llibre. I llavors, des del punt de vista teòric, és una mica frustrant aquest anàlisi, perquè si bé un esperaria que els instruments de la teoria permetrien tenir una visió global dels cost-benefici de la regulació financera, la realitat és prou complexa i fa que aquest exercici sigui molt complicat. I en particular, no hi ha un model global del que és el risc sistèmic. Tenim molts elements separats, però i llavors, aquests esdeveniments, aquestes crisis sistèmiques, són el conjunt de tres coses. Primer, la fragilitat macrofinancera. Segon, el contagi entre entitats. I tercer, el trigger, no sé gaire la traducció, com un esdeveniment disparador, un gallet, no? Que fa que canvi l'equilibri i anem a una veritable crisi. I per analitzar això hi ha dos tipus d'enfocament, i aquí és on em dic que la teoria és bastant frustrant. Hi ha el que són fonaments microeconòmics, d'analitzar un aspecte determinat, i això és molt parcial. Hi ha el dynamic stochastic general equilibrium, que et dona una visió de conjunt. I en el llibre, doncs, tenim una frase que m'agrada molt, i és que els fonaments microeconòmics et permeten entendre el que no pots mesurar i el DSG et permet mesurar el que no pots entendre. I aquesta és la frustració. I aquesta és la frustració. El DSG són models que són una caixa negra, que saps que passen coses i et diuen en quants mesos passarà, però no saps per què. En la qual cosa, a nivell de regulació, és molt frustrant. Tan frustrant, si puc afegir una anècdota personal, que em van demanar el 2010, em van demanar ser el conseller científic del projecte Mars del Banc Central Europeu, doncs, sobre regulació macroprudencial, però hi havia tants models macroeconòmics de tipus DSGI, perquè en els bancs centrals això era bàsicament el sistema, els serveis de recerca tenen sobretot capital humà que està centrat en aquest tipus de model, que ho vaig deixar perquè no podia donar prou retroalimentació sobre tots aquests models que veig com una caixa negra i, doncs, molt frustrant. Això no obstant, és realment important pensar en tot aquest, en el que és el risc sistèmic, i adelantar en aquest coneixement utilitzant, doncs, el que tenim disponible i el que l'evidència empírica i l'anàlisi teòric ens permeten afirmar sobre el risc sistèmic. I aquí els anàlisis han progressat força, perquè, doncs, cada vegada ja tenim més dades més complertes, històriques, recents, etc. I l'Òscar Jordà, un català que em sembla que està a Califòrnia, si recordo bé, doncs,
amb el Schularik i el Taylor, van tenir una anàlisi que cobreix 140 anys, uns 40 països, sobre totes les crisis que han pogut identificar. I llavors això permet bàsicament dir que és l'increment excessiu de crèdit que augmenta la probabilitat d'una crisi sistèmica. I d'alguna forma altres estudis, per exemple el Banc d'Anglaterra té algun estudi d'aquest tipus, diuen augment excessiu de crèdit i augment excessiu dels preus dels actius en general, que pot ser bombolles immobiliàries o bombolles bursàtils, que són els dos clàssics. A més, Jordà, Schularik i Taylor diuen, a més, o sigui, quan calculem el cost que tenen aquestes crisis, si la crisi ve precedida per un increment excessiu del crèdit, són molt més greu i són més llargues. La crisi és més profunda. També Gurrinxas i Osfeld també parla de les entrades de capital que estan correlacionades. I altres articles citen el palanquejament financer que està també correlacionat. No podem parlar d'una causalitat, és molt difícil parlar d'una causalitat, però si un diu l'increment excessiu de crèdit anterior, ja d'alguna forma un pot pensar que hi ha una relació de causa-efecte que pot estar vinculada també en aquesta idea de bombolles especulatives. I m'agrada pensar respecte a això, el Claudio Borio del BIS diu, aquests són el mercat immobiliari, és un mercat en què l'oferta crea la seva pròpia demanda. El crèdit es transmet al preu de la vivenda i el preu de la vivenda permet obtenir més crèdit. I llavors aquests són fenòmens que fan certa complexitat del problema que hem de tractar, però al mateix temps ens donen una certa visió de quins mecanismes de regulació poden ajudar a limitar el cost d'un risc sistèmic. Simultàniament, jo crec que és una feblesa de l'anàlisi actual, és la recerca de Dell'Aricia i els seus coautors, que diu un de cada tres increments importants de crèdit acaben una crisi, el qual vol dir que les dues altres no. I això és amb la idea de que hem de limitar les crisis actualment, estem potser massa centrats en limitar crisis i a llarg termini, doncs, aquesta idea de que els altres dos increments de crèdit són també molt importants i la crisi es produeix cada 80 anys, són elements que de moment no es consideren, però que fa molta por que després progressivament s'oblidin i anem cap al creixement i oblidant tota la regulació macroprudencial, sobretot amb les últimes eleccions a Estats Units, on he passat 4 mesos, els últims 4 mesos, al Fons Monetari Internacional i ha estat molt traumàtic estar a Washington el 8 de novembre al vespre. Doncs, llavors, pregunta, quin és doncs l'origen d'aquest excés de crèdit, si està correlacionat i potser té certa responsabilitat, però no ho hem demostrat, amb el risc sistèmic. Sabem, hi ha evidència, articles importants, en particular Lowe i Morgan, que els estàndards de crèdit són menys estrictes quan hi ha creixement i quan hi ha expansió del crèdit. I això és una cosa que veiem una i altra vegada, i actualment, llàstima que el Josep Lluís no sigui aquí, perquè realment ell té molts treballs empírics en què agafa bases de dades de bancs centrals perfectament documentades, molt, molt detallades, registres de crèdit, i identifica que efectivament són els estàndards de crèdit el que canvien. No és el canvi de macroeconòmic, etc., sinó que són realment els estàndards de crèdit. I això ho pot fer perquè té préstec per préstec les dades.
Origen també l'estructura de passius de les entitats financeres canvia. Les entitats financeres tenen més facilitat per accedir al crèdit i tot el fenomen de la titulització als Estats Units n'és una demostració. Com les entitats podien anar fent préstecs i préstecs hipotecaris que després titulitzaven i es treien venent-lo en els mercats. L'expansió monetària i tipus d'interès baixos també contribueix. Les bombolles, com dèiem fa un moment, és la demanda de crèdit que es relaciona amb aquesta oferta i, evidentment, les bombolles permeten que el preu de les garanties faci que això tingui menys risc. Per als bancs fan préstecs sobre una propietat immobiliària que ara té més valor precisament perquè hi ha una bombolla. Es parla poc del govern corporatiu i penso realment que és un error. Penso que el govern corporatiu és molt important a les institucions bancàries i que és el Chief Risk Officer té una responsabilitat molt important en determinar quin és el nivell de risc que una entitat pot assolir de forma coherent i parlava de sostenibilitat, no? I doncs a nivell sostenible. Competència és un element important també, i hi ha gent que pensa que hi ha poca competència en el sistema bancari. Jo penso que hi ha una competència particular, hi ha una competència pel client, que després ja s'intentarà abusar d'aquesta relació forta entre l'entitat i el client, i això hi ha entitats que utilitzen molt més que d'altres, i pot ser un element. I per últim hi ha la qüestió de l'economia política. Els booms de l'immobiliari doncs, són de vegades relacionats amb una voluntat política, i això va començar amb Clinton, va continuar amb Bush, etc. I ha fet la bombolla immobiliària als Estats Units amb aquesta titulització tan àmplia i tan important. Llavors, d'un país a l'altre les diferències poden ser bastant importants i aquí doncs, la bombolla o no, és difícil identificar una bombolla, jo crec que sí que hi havia bombolles en els dos casos, en el mercat immobiliari, però realment doncs, aquí des del 95 fins al 2008 veiem com augmenten els preus de la propietat immobiliària i com aquest augment és particularment important a Espanya. Interessant també veure a dins d'Europa com va funcionar la creació d'aquesta bombolla o no, d'aquesta expansió del crèdit almenys. I el que veiem són dos aspectes interessants i directament relacionats. Aquí a l'esquerra tenim per diferents països, doncs aquí a Espanya és aquest marrón de dalt i Alemanya és aquí aquesta línia de baix, l'evolució dels costos de treball. I veiem com quan Alemanya va baixant, aquests costos de treball van baixant per l'augment de la productivitat, era època en què la productivitat espanyola s'anava deteriorant. Es deia que era perquè passàvem d'altres sectors, el sector immobiliari, que és un sector de poca productivitat, però hi havia un element general de baixa productivitat i d'increment de costos laborals. I a la dreta, i per tant, com veieu, això canvia d'un país a l'altre, i a la dreta veiem la balança de pagaments corrents i, per tant, doncs, qui financia la bombolla immobiliària espanyola? Doncs, esclar, necessitem que entrin capitals, i els veiem aquí en vermell, entren capitals a Espanya, entren capitals a Irlanda, entren capitals a Itàlia,
entren capitals a Grècia, en blau, cel, i en canvi els països que estalvien són els països del nord, dels països més protestants, per raons sociològiques o perquè ens ha tocat a nosaltres, els països dels GIPS, tenir aquest tipus de crisis, però immediatament es reflecteix en aquest endeutament exterior, que és un element important de la crisi tal com es va produir en el nostre país en particular, però també estem ara amb Itàlia, pendents d'Itàlia, de la crisi bancària italiana, i també és un element important veure com hi ha aquests fluxes d'entrada de capital. Doncs, determinants del risc sistèmic, hi ha un element que és important tant per al risc sistèmic com per la regulació macroprudencial, i és que hi ha dues dimensions que s'han de considerar. Per una part, la fragilitat macrofinancera, que pot venir de la dimensió macroeconòmica, pot venir de l'endeutament general de les entitats, pot venir que aquest endeutament és molt a curt termini, pot venir que aquest endeutament és exterior, tot això, però per altra part hi ha el possible contagi, el fet que potser hi ha institucions que són sistèmiques, altres que no, quines relacions hi ha entre ells. Aquesta segona, llavors, quan un llegeix els informes d'estabilitat financera dels bancs centrals de tot el món, doncs hi ha bàsicament les dues parts, i en particular aquesta segona part de fins a quin punt estem ben protegits contra els xocs, dada l'estructura que tenim. El Banc d'Anglaterra fa molt, molt èmfasis en això, potser per l'estructura de la Citi i les implicacions que això té. I llavors per això he agafat de la pàgina web, he agafat el que fan, i ells agafen els networks, i cada punt d'aquests vermells són bancs, però cada punt d'aquests són institucions no bancàries que tenen una relació directa amb el sistema bancari. I llavors, esclar, la regulació prudencial implica també tenir aquesta informació sobre quins són els elements concrets que poden incidir i que poden fer que el contagi sigui més important. I al mateix temps pensar quin és el nivell de macrofragilitat que pot ser acceptable en una economia. Mecanismes de contagi, doncs, evidentment, el risc de contrapartida, i aquest serà el primer, però també vam aprendre amb la crisi, i abans d'això ho deixàvem molt de costat, sense massa importància, el risc enorme de la falta de liquiditat. I això ho hem vist particularment potser a Estats Units amb el mercat dels repos i el finançament interbancari, i la implicació és, si bé hi ha uns mecanismes que són immediats, falta de liquiditat per als bancs és falta de liquiditat per als bancs, però després això vol dir que no hi ha tants préstecs, i si no hi ha tants préstecs hi ha impacte sobre l'atur, això vol dir que no es poden tornar els préstecs de les hipoteques, etc. I per tant hi ha llavors impacte sobre l'activitat econòmica directament. I tot això en un context en què tenim la banca com a banca i la banca que està feta per als no bancs, aquest shadow banking, que realment té una molt gran importància, que ha tingut una molt gran importància i que la continuarà tenint, a pesar de les recances que podíem tenir a cert nivell. Aquí, il·lustrant això, doncs com la titulització pràcticament va desaparèixer, va passar de 2.500 a menys de les emissions titulitzades als Estats Units, doncs com es van assecar pràcticament. I això què vol dir? Doncs vol dir que les institucions que tenien aquests actius com actius triple A i líquids, i per tant el que anomenem liquiditat privada, es van trobar que aquesta liquiditat privada havia desaparegut
i ja no podien fer operacions de préstec utilitzant això com a garantia. I, evidentment, hi va haver d'haver un canvi, hi va haver d'haver injecció de liquiditat pública per part de la Reserva Federal, perquè el sistema pogués continuar. I, evidentment, va ser una política molt agressiva, però que ara podem veure que va ser la bona política que el Banc Central Europeu va també anar en la mateixa direcció. Haircuts, per als no especialistes, el haircut és el que és el marge que es treu sobre el preu de l'actiu quan es fa un préstec basat en un actiu. I per tant, quan un utilitza un actiu de 100 per obtenir liquiditat, doncs si el haircut és de 20, això vol dir que li deixaran 80 com a màxim. I aquests haircuts evolucionen amb el mercat. I aquí indica com amb la crisi aquests marges van canviar moltíssim. Des d'un marge de 0 van passar un marge del 100% per tot el que estava relacionat amb els subprimes als Estats Units. I els altres van arribar a marges del 40-45%, que és clar, en termes de la liquiditat que té una entitat, vol dir que de repent les entitats que confiaven en aquests triples A's es trobaven doncs, en posició de crisi, realment crisi de liquiditat. Llavors, si no pots obtenir préstecs en el mercat de repos, vas cap al mercat interbancari sense garantia. Però en un moment de crisi és precisament quan hi ha més risc de contrapartida i això és el que va passar, no? Que el 2007 està a un nivell de, com de 300, un volum de 300 i van passar el 2010 a un volum inferior a 150, no? Una reducció del 50% del turnover en aquest mercat. I per tant, la mateixa manca de liquiditat va fer que els propis bancs, si recordeu, preferien deixar els diners en el Banc Central que no pas fer préstecs amb marges més importants degut al risc de contrapartida. Aquí una mica el mateix vist des d'un altre punt de vista. Aquest gràfic vermell recull el risc tal com el percep el mercat. I el risc doncs, que era important a partir del moment en què comença la crisi, el 8 d'agost del 2007, quan BNP Paribas diu que no pot donar un preu per als seus fons d'inversió, doncs com de repente augmenten, passen a 40-50 punts bàsic el risc valorat aquí i com després amb Lehman es dispara i se'n va a 160-200 punts bàsics. I aquí està els dipòsits que fan els bancs en el Banc Central Europeu. No? Aquí, evidentment, no hi ha dipòsits. Inicialment no hi ha dipòsits, és molt més interessant per les entitats bancàries fer préstecs en el sistema bancari i de repent aquí en blau més clar veieu que les entitats prefereixen conservar liquiditat en el Banc Central Europeu tant perquè tenen por de fer préstecs com perquè volen preservar la pròpia liquiditat per si la necessitessin. I llavors tot això ens diu Brunemeyer i Pedersen, diuen que és clar, hi ha tot un cicle que pot ser un cicle viciós de que els preus no s'ajusten a el que són expectatives a llarg termini, de resultes aquests preus fluctuants fan que la gent demani marges més importants i els marges més importants fan més inestabilitat en el mercat i això fa que els que especulen pensant que els actius aniran al seu valor fonamental, perdin diners i puguin invertir menys en el mercat i el mercat pugui anar derivant. Aquesta idea d'espirals de liquiditat que sembla un element important. Llavors, doncs, enfront d'això el que tenim és macroregulació microprudencial i macroprudencial.
amb una diferència important d'objectius i d'enfocament, no? I, evidentment, amb un solapament molt important, no? Perquè el que s'anomena ara macroprudencial és el que anomenàvem fa 10 anys microprudencial tranquil·lament. Però el concepte és diferent i l'objectiu és diferent, perquè el que és microprudencial és molt equilibri parcial, el que és macroprudencial és molt més equilibri general. El que és microprudencial és el risc d'un banc en particular. I per tant, en canvi, el que és macroprudencial és el risc del sistema i, per tant, l'impacte que té a nivell de tot el sistema. Llavors, el que hi ha són conceptes diferents entre l'un i l'altre, i molt important, potser, aquesta fal·làcia de composició, que per més que tu redueixis el risc individual, això no necessàriament vol dir que estiguis reduint el risc a nivell global. I doncs, exemples, hi ha exemples d'això, no? en termes, per exemple, de la venda d'actius. No? A nivell individual, si una entitat està en dificultats, dius, vostè ha de vendre actius. A nivell global, si totes les entitats han de vendre els seus actius, això et dona una crisi perquè el preu s'enfonsa i les entitats fan pèrdues i ja no poden. I aquest és la fal·làcia de composició que fa molt la diferència entre microregulació i macroregulació prudencial. Per complicar les coses, doncs, la complexitat de l'anàlisi ens porta, evidentment, a pensar quina és la bona regulació. Però hi ha una alternativa. I és històrica, perquè els articles de l'Stigler són del 71, Stigler, Pelsman, etc. I és aquesta idea que hi ha interessos privats i que hi ha un nivell, hi ha una demanda de regulació i una oferta de regulació, i que hi ha un equilibri en el mercat de la regulació i que hi ha uns efectes de que el regulador pot estar cautiu de les entitats regulades. I això, doncs, pel·lícules com Inside Job, no? Quedava molt clar el poder dels lobbies en definir la bona regulació en tot aquest aspecte. La recerca s'orienta més aviat cap a què hauríem de fer, i potser millor així, però no oblidem que l'altra visió existeix i que, per tant, doncs, el que pugui passar amb la regulació, amb els canvis amb la regulació, pot tenir a veure amb aquesta visió més d'interès privat de la regulació, que pot ser molt bé. Llavors, el que voldria veure aquí és més el punt de vista d'interès públic, que potser està més desenvolupat i ens diu més cap on hem d'anar en aquest món. Llavors, en primer lloc, hi ha una visió del món, que és que si els mercats financers són perfectes, el teorema de Modigliani-Miller diu que l'estructura de passius dels bancs no té cap importància, i llavors això, Admati i Helwig en fan una professió i intenten convèncer tothom que això és així. Llavors, esclar, és una mica avorrit que et diguin, que t'expliquin el teorema de Modigliani-Miller quan ja el saps, però realment ells arriben a la conclusió que els bancs haurien de tenir nivells de capital del 25%. Això, vist des d'altres perspectives, sembla força excessiu. I nivells, i alguns estudis, van més cap a nivells del 10-12%. Però el debat continua obert i és,
Actualment jo el veig com un debat empíric. Es tracta de mesurar-ho més que com a nivell teòric. Doncs, si dius que no hi ha imperfeccions en el mercat financer, doncs, esclar, els bancs podrien tenir 100% de capital, no hi ha cap problema. A partir del moment en què dius, com pretenc jo, que els bancs existeixen perquè el teorema de Modigliani i Miller no es compleix, que els bancs apareixen perquè hi ha imperfeccions i que els bancs permeten subsanar-les, a partir d'aquest moment doncs, ja comencem a veure a nivell empíric doncs, són aquestes imperfeccions de mercat són importants? No. Fins a on podem anar en aquest arbitratge entre nivell de capital i creixement econòmic, si pensem que capitalitzar més els bancs implica créixer menys. Llavors, hem vist en Basilea II amb el fracàs, sí, amb el fracàs, m'agrada el terme, de Basilea II, com hi havia errors importants en les ponderacions de risc, perquè doncs, el que eren OTCs, en particular els credit default swaps, no es considerava la ponderació adequada. El que eren els ratings per part de les agències de qualificació es consideraven triple A, quan després hem vist que no era tan obvi que tinguessin un risc zero. Doncs els derivats OTC es consideraven tan bons com els derivats que estaven cotitzats en un mercat centralitzat, etc. Tota una sèrie de petits errors. I el que no s'ha dit tant, potser, és que els sistemes de risc, de ponderació de risc, els sistemes interns dels bancs, han portat potser alguns problemes i hi ha un treball empíric que el que diu és que durant la crisi el mercat valorava més el palanquejament financer que no pas els ratis ponderats. El qual vol dir que segurament hi havia certa desconfiança de com es calculen aquests ratis per als mètodes interns i l'evidència sobre Lehman és que Lehman estava utilitzant doncs, la regulació 105 de repos d'Anglaterra per evitar-se que sortís els seus passius reals. I per tant, tot això són elements a considerar que no s'han tocat en cap cas. I bé, element per... Parlava de la meva preocupació per al govern corporatiu perquè d'alguna forma penso que en una entitat és a nivell de govern corporatiu on es defineixen les estratègies i on, si l'entitat és coherent, ha de definir el risc que està disposat a assumir. I això en particular vol dir, encara que sigui només a nivell micro per una entitat, vol dir que l'entitat assumirà aquest risc. I aquí tenim certa evidència. Per una part, les vendes d'accions per part dels executius indiquen que els bancs amb més risc, els seus executius van vendre més accions. D'alguna forma sabien que hi havia un risc important que s'estava generant i van fer. Hi ha diversos estudis sobre això i el primer estudi que hi va haver considerava les vendes d'actius 3 anys abans i no hi havia evidència. Però quan consideres 5 anys abans, llavors sí que hi ha evidència. I els bancs que tenien més risc són els bancs on els executius venien més. I això, altres estudis doncs, indiquen que són els 5 executius més importants. Si vas a mirar què feien els membres independents dels boards, de l'equip de govern, no,
no tenien o no tenien el coneixement del risc existent o no tenien aquesta possibilitat de vendre. I llavors, i això és un element interessant. Llavors pots dir, doncs sí, són els executius, són les decisions dels executius. Però l'article de Fallenbrack i Stultz va una mica més lluny i diu, bé, tenim tota la informació sobre entitats que estan cotitzades i n'hi ha unes per les quals hi ha hagut més activisme dels accionistes que d'altres. Per tant, més controlada per els fons d'inversió i per fons de pensions. Pregunta, quines han assumit més risc? I la resposta és aquelles on hi ha hagut més activisme. Els fons d'inversió volien resultats ja per demà. No. I també, és clar, els fons d'inversió estan diversificats i, per tant, el risc individual d'un banc pot venir compensat per el risc de les operacions a Xina o en un altre lloc o en un altre sector, en el sector del petroli, el que sigui. Per tant, el punt de vista és diferent i són més arriscats els bancs que tenen més activisme dels accionistes. I això és una mica una patacada per als que defensàvem, ara ja no sé si ho defensem, que la implicació dels accionistes era bona, no? Perquè l'accionista tenia informació i apretava i això reduïa les rendes dels executius i la tendència dels executius a tenir la seva pròpia política i anava en el sentit de maximitzar el valor per l'accionista. El que sembla, doncs, és que maximitzes el valor per l'accionista a curt termini. I, per tant, haurem d'anar més lluny en la nostra definició de què són les bones pràctiques de govern corporatiu. I un exercici molt, molt senzill que fan Elul i Yeralmili és el següent. Diu, mirem què guanya el Chief Risk Officer, responsable del risc, dividit, ara ja veig que... I ho dividim pel que guanya el Chief Executive Officer. Sí, ho podeu calcular immediatament. I correlacionem-ho amb les pèrdues que han tingut durant la crisi. Funciona. O sigui que aquest rati et diu que han considerat més risc, han agafat més risc els que paguen menys, el Chief Risk Officer, i han pagat més potser el de màrqueting. O sigui que és una definició de govern, és una qüestió de govern corporatiu, de què han decidit com a estratègia. I això és, doncs, un exercici molt senzill, però que indica, doncs, que això han estat pràctiques dels bancs que han decidit el nivell de risc que han volgut assumir i que ho han fet a nivell intern i s'ha reflectit en les remuneracions. Agafen altres índexs d'aquest tipus, altres que no siguin aquest, però bàsicament és un exercici molt senzill i que funciona. No? I per tant, per això insisteixo que encara que la regulació ha anat molt cap a coeficient de palanquejament, coeficient de liquiditat, augmentar el capital, que sigui el capital sigui d'alta qualitat, no? De tier 1, etc. El govern corporatiu s'ha dit alguna coseta, però s'ha insistit molt menys. La meva percepció és que on es crea de veritat el risc és a nivell d'aquest govern corporatiu. Bé, llavors, la crisi ens ha fet reflexionar també i ha anat en la molt bona direcció de com s'han de reestructurar els bancs. I estant al Fons Monetari fa uns mesos, parlaven de la crisi de Xipre, no? I com deien, bueno, la crisi de Xipre, algú els ha d'ajudar, hem d'injectar diners. I doncs ja era després de les altres crisis i van dir, no, a veure, senyors, des d'un punt de vista de recerca, el que tenim clar és que això és una crisi que han d'assumir els que tenen més de 100.000 dipòsits de més de 100.000, que són tots els dipositants russos, etc. I llavors es va resoldre així, que això vol dir que és un bail-in,
més que un bail-out, que és assumit pels propis, no? Perquè amb la idea d'això no tindrà un efecte, no tindrà un efecte tan important com el que proposaven inicialment de reduir de 15% tots els dipòsits, que hagués tingut un efecte sobre el concepte mateix de l'assegurança de dipòsit. I voldria dir que qualsevol de nosaltres tens una assegurança de dipòsit, sí, però només el 85%. I llavors, doncs, tot això ha millorat moltíssim en aquest, des de la crisi. Algo hem après, algo hem après, i les directives de reestructuració europees van realment en el bon sentit de tenir més possibilitats de reestructurar amb menys cost. I en un moment donat, a la crisi espanyola, això es va plantejar i dir, bueno, per què no fem pagar, no? O sigui, una persona que té una obligació a 10 anys d'un banc no és un dipositant, o sigui, no hi ha un risc de contagi, aquesta persona sap què està fent. Per què aquesta persona no paga, no participa de la crisi, sinó té una reducció? Resposta, són tots els cèdules hipotecàries. Per tant, no hi havia manera d'extreure una part del capital necessari per reflotar les entitats d'aquests inversors perfectament informats, majoristes i a llarg termini. Era impossible amb el finançament que hi va haver de la bombolla immobiliària. Llavors, d'aquí, doncs, dèiem que hi havia dues dimensions en el risc sistèmic, una dimensió temporal i una dimensió com cross-section, i doncs, en el cas de la regulació macroprudencial, les hem de considerar totes dues. I aquí hi ha, a nivell de el que és en un punt determinat del temps, hi ha el contagi, l'amplificació i efectes de retroalimentació i l'equilibri general a nivell macroprudencial. Que tot això, la regulació microprudencial ho ignora. En quant a la dimensió temporal, doncs hi ha tots uns efectes de prociclicalitat i de canvi en el temps dels riscos endògens. El risc macrofinancer és un risc que es genera en el sistema financer i que va evolucionant, i a nivell macroprudencial s'ha de veure què és acceptable, raonable i eficient. Llavors, el que passa és que els dos estan relacionats, i això ho ha demostrat el nostre coautor, doncs el José Luis Pedro amb l'IER, demostra que les correlacions són diferents i els efectes de contagi són molt més forts quan els fonamentals són més febles, quan hi ha més risc macrofinancer. Bé, llavors, hi ha tota una sèrie d'instruments macroprudencials i no entraré en el detall, però realment cada instrument macroprudencial, que són també microprudencials tot sovint, poden tenir una dimensió temporal i una dimensió a través de les entitats. Llavors, capital, per exemple, tenim amb Basilea 3, tenim aquests efectes de que el capital està a 10,5% o a 8% segons el punt que estiguem del cicle a nivell temporal. Però també tenim a nivell de cross-section que les entitats que són sistèmicament importants tenen un suplement de capital, etc. Tot això fa que els diferents instruments doncs, tenen una visió molt sovint temporal i una visió entre entitats. Llavors, què podem dir d'aquesta efectivitat de les polítiques macroprudencials? Home, jo pensava inicialment, quan estàvem escrivint el llibre, pensava, poc podem dir. Les polítiques macroprudencials s'estan instaurant el 2010, per tant, poc podrem dir amb aquests anys. No és així. Efectivament,
sense que utilitzéssim aquest nom tan altisonant de macroprudencial, a molts països estaven estructurant mesures per limitar certs riscos. I, per exemple, doncs, el fet de que Espanya llogués les reserves dinàmiques, això es pot mesurar que va tenir un impacte molt positiu, no per limitar la crisi, perquè, com sabem tots, la crisi la van viure, però sí per reduir el cost total de la crisi. Evidentment, algú deia, sí, però haguéssim hagut de multiplicar-les per 10, però una cosa són les reserves i l'altra és el capital, i això són coses diferents. Llavors, doncs, la prevenció, la política macroprudencial, amb les experiències que hi ha hagut, no ha permès reduir el risc d'una crisi, però sí reduir el cost i l'impacte. Al mateix temps, doncs, les experiències que existeixen, com Polònia, Croàcia, doncs són experiències en què el Banc Central ha exigit més capital a les entitats, veient, sobretot en aquests dos països, el problema era préstecs en moneda estrangera. Doncs, si tenim tipus d'interès elevats a Polònia, ens endeutem en francs suïssos. I així, tipus d'interès zero, perfecte. Llavors, quan coneixem la paritat coberta de tipus d'interès, veus que això, esclar, és només una fórmula de màrqueting que és abusar d'alguna forma del consumidor, però al mateix temps abusar del risc sistèmic, perquè si totes les entitats ho estan fent, és un problema sistèmic, evidentment. I llavors, doncs, les experiències aquí són molt positives. A Polònia es va aconseguir reduir la taxa de creixement d'aquests préstecs en moneda estrangera, i a Croàcia també els efectes van ser molt positius perquè van permetre ampliar el volum de capital i fer front a les pèrdues que després van haver-hi. El mateix en Brasil, els préstecs per automòbils amb un alt loan to value, doncs va permetre limitar aquest sobreendeutament que el Banc Central pot percebre perfectament i que tot sovint, doncs, no hi havia una política agressiva a nivell macroprudencial, però aquestes polítiques, quan s'han dut a terme, han tingut efectes positius. Política monetària, doncs, com sabeu, Greenspan i Bernanke deien que era pràcticament impossible identificar una bombolla. Personalment, jo estic d'acord pel que fa a bombolles bursàtils, estic en desacord quan es tracta de bombolles immobiliàries, perquè sociològicament som molt, molt iguals tots plegats. I comprem, en condicions normals, comprem cases que valen 4 vegades els nostres ingressos bruts anuals. No sé si correspon a el que heu comprat últimament. I això em va sorprendre, aquest nombre, el 4, perquè vaig fer el 87 o així, vaig fer una cosa a França, per la planificació francesa, i ja, parlant amb gent del mercat, deien, em treien aquest nombre de 4 vegades els ingressos bruts anuals. I ara, el 2010, doncs el José García Montalvo parlava exactament d'aquesta mateixa xifra. I a Espanya estàvem a 10, als Estats Units estàvem a 7. No? I per tant, dius, d'acord, no puc identificar una bombolla bursàtil com la del dot-com, però potser sí que podríem pensar en termes de què és una bombolla en el mercat immobiliari quan tens un coeficient d'aquest tipus que està a 10 i quan tens una rendibilitat de la inversió immobiliària per lloguers que està a l'1,5-2%, que és molt per sota del que hauria de ser. Llavors, per tant, des d'aquest punt de vista sí s'ha canviat i dius, bueno, sí, es poden, la Janet Yellen pensa que sí, que es poden identificar determinades bombolles,
Però la dificultat és, bueno, i què fem? I a nivell de política monetària hi ha un debat de fins a quin punt s'ha d'anar en contra, s'ha de tenir en compte això. I el debat és prou complicat, però hi ha un element, és que si tenim una política macroprudencial, queda clar que és millor utilitzar la política macroprudencial a nivell macroprudencial i la política monetària a nivell de la inflació. I per tant, però el debat continua i hi ha recerca. El Jordi Galí té un article sobre aquest tema on diu que la política de leaning against the wind pot ser absolutament nefasta. Bé, llavors voldria anar concluint, però sí que és important parlar de que la política monetària, si estem parlant només de la visió de Friedman, Schwarz, de l'impacte monetari, doncs és clar, no hi ha un impacte. Però l'evidència empírica ens demostra cada vegada més que hi ha un impacte del crèdit. I això ens porta a la primera o segona diapositiva, on dèiem que Jordà, Schularik i Taylor havien establert aquesta correlació important entre creixement excessiu del crèdit i crisis. I per tant, si hi ha un crèdit channel, això és important. I això és el que obtenen Kashyap i Stein en un article clàssic, però també molt recentment Jiménez, Saurina i Pedro i Saurina, en què mostren que efectivament a partir de dades detallades microeconòmiques dels mercats de la central de risc es pot determinar que hi ha un efecte d'oferta. Perquè sempre pots dir, no, si hi ha menys demanda, esclar, els bancs presten menys. Doncs no, es demostra mirant les entitats que han demanat a dos bancs i un banc li ha fet el préstec i l'altre no, i el banc que no li ha fet el préstec és el banc que té menys capital. Quan aquesta observació la fas una i altra vegada, indiques clarament que hi ha un efecte sobre l'oferta de préstecs relacionada amb la solvència de l'entitat. Llavors, interessant també relacionat amb la política monetària, hem vist com part de la política monetària ha estat reduir dràsticament els tipus d'interès. I això ha permès que els bancs tinguessin uns beneficis que no, o tinguessin menys pèrdues, al tenir un finançament més econòmic. Sobretot als Estats Units o sobretot a països en què hi ha menys coses indexades en l'Euribor. Llavors, què podem dir? Doncs que des d'un punt de vista teòric un menor tipus d'interès augmenta el risc dels préstecs corrents i augmenta el palanquejament de les entitats. És més rendible tenir més finançament del mercat. Però, llavors, al mateix temps, això és interessant perquè l'efecte és que redueix augmenta el risc dels nous préstecs, però en el que és la cartera redueix el risc, perquè és més fàcil pagar els préstecs anteriors. I el que és interessant és que això es verifica a nivell empíric, i altra vegada, sap greu parlar del meu col·lega Josep Lluís Pedró, però realment ha establert que això és així i que hi ha un canal d'assumpció de riscos, que quan el tipus d'interès baixa hi ha més risc en els préstecs que fan els bancs. I per tant, això vol dir que la política monetària de tipus d'interès baixos té el seu cost a més llarg termini perquè hi ha més risc en les carteres dels bancs. Llavors això es pot combinar amb un context d'expansió i de creixement perfecte, però si es combina amb un context de recessió, llavors això és molt preocupant. L'accés de liquiditat, doncs també tenim una sèrie d'articles de recerca que demostren
que l'excés de liquiditat pot conduir a bombolles en els preus dels actius. I això és l'article d'Acharya i Naqvi. I, simultàniament, el creixement, la liquiditat excessiva, tindrà un impacte sobre l'excessiu creixement de crèdit i risc sistèmic, i això és l'anàlisi correspon al que dèiem de Jordà, Schulerich i Taylor, però també Madaloni i Pedro i de la Ritxa van en aquest sentit. Llavors, amb tot això implica nous reptes per la política reguladora. En primer lloc, d'acord, la regulació microprudencial va fracassar, perquè tot estava centrat en els riscos individuals, de bancs aïllats, hi havia manca de disciplina del mercat, manca de mecanismes de resolució creïbles, que això ho hem millorat, ho hem canviat, hi havia arbitratge regulador, que això és molt difícil de limitar, i potser un dels elements més importants és que la idea del shadow banking, i que s'havia de pensar en termes global amb els bancs i els no bancs que fan activitats bancàries, doncs tot això feia que hi havia una falta de visió global al contagi. Tot això ha millorat i a tots els bancs el seguiment del que és l'estabilitat financera ha millorat moltíssim en totes aquestes dimensions. Això sí, ens falta una dimensió de l'economia política. Jo recordo algun col·lega que ho deia molt clarament, diu que tenim cicles en què tenim la crisi, es regula, després les coses van bé, es comença a desregular, i llavors es torna una altra crisi. Recordo que Calomiris de Colòmbia ho deia clarament al principi de la crisi. Ara estem en aquesta fase que està tot força ben regulat. Ara veurem què passa als Estats Units, perquè el Trump en particular encara no és president, però ho serà aviat, i veurem quin impacte té això sobre la regulació financera. I aquí és un problema preocupant, perquè és un problema també d'economia política. Quins són els interessos a nivell d'economia política? Doncs, home, els quatre anys que dura un govern. I, per tant, durant aquests quatre anys volem molt creixement. I, per tant, si la regulació impedeix el creixement, hi ha un conflicte que, amb el record de la crisi, de moment no s'ha plantejat en absolut, però que estarà... Això què vol dir? Això vol dir que necessitem institucions que vetllin d'alguna forma per la política macroprudencial. Llavors, per exemple, a Noruega, on vaig fer un informe fa un parell d'anys, el sistema que tenen és el Banc Central diu si hi ha un risc macroprudencial important. I després el ministre actua sobre la base d'aquest informe. I per tant s'ha de posicionar i dir estem d'acord o no estem d'acord. I d'alguna forma l'estructura institucional és una mica una certa garantia que hi ha una institució independent que identifica el risc i després al nivell polític els ciutadans representats per al Parlament, representats per al govern, hi han de dir alguna cosa, perquè tampoc es tracta que tinguem decisions polítiques fetes per tecnòcrates que ens diuen hi ha massa risc, quan això és una decisió dels ciutadans. Ciutadans informats, d'acord, però és una decisió, créixer més o menys, és una decisió política. I per tant, per això, sistemes de regles automàtiques tenen l'avantatge que són impermeables a les pressions polítiques. En canvi, sistemes de regles automàtiques no tenen en compte el context precís. I per tant, hi ha un cert debat que està aquí, no resol fins a quin punt volem regles i fins a quin punt volem la discreció.
El que sí que queda clar és que hi han d'haver institucions que tinguin uns mandates, uns objectius molt clars, amb rendició de comptes i objectius força ben definits. Llavors, desafiaments n'hi han de microprudencials i macroprudencials, els dos molt vinculats. Restabliment de la disciplina de mercat, doncs, és una cosa que s'ha comentat, però al mateix temps, amb la crisi, hi ha molta desconfiança del que és la disciplina de mercat. Hi ha gent que pensa que la disciplina de mercat està bé quan tot va bé, però en plena crisi és el pitjor que podem tenir, perquè és el que crea pànic, no? El fet de que no tinguis, de que els inversors no tinguin cap assegurança, vol dir que immediatament es treuen el que són passius bancaris de sobre, i això fa que el preu dels passius bancaris vagi cap, es desplomi, etc. Però a nivell microprudencial, procediments de reestructuració i resolució dels bancs, doncs, que estan a l'ordre del dia a Itàlia per veure exactament com s'apliquen aquestes normes europees, que estan molt bé conceptualment, però que has de tenir potser certa flexibilitat perquè són regles molt rígides i d'alguna forma hi podria haver opció d'anar més lluny en aquesta flexibilitat. Desafiament microprudencial també per definir fins a quin punt volem que hi hagi una activitat bancària a l'ombra, si és desitjable, segurament ho és, perquè doncs, hi ha riscos que no cal que estiguin en un balanç, en el balanç del banc i poden sortir-ne, però amb quina forma. I desafiament també per totes aquestes normes que s'estan proposant, doncs, a Europa també, de separar el que són el que s'ha anomenat la banca de casino de la banca d'inversió prudent, que no sé fins a quin punt està fonamentat a nivell teòric, però que a Anglaterra queda molt clar amb la separació que han fet, i als Estats Units amb la regla Volcker, doncs, els bancs no poden tenir certes activitats excepte amb un percentatge limitat del seu propi capital. No poden tenir certes activitats d'invertir en hedge funds, d'invertir directament en el mercat d'accions, que, esclar, també limitarà la liquiditat en els mercats bursàtils i té el seu contrapunt. A nivell macroprudencial, les coses són molt més complicades. Primer, els objectius no són tan clars, però després, que és difícil establir si una política macroprudencial ha estat exitosa, perquè si no hi ha crisis, així, o sigui, com la inflació, pots dir, mira, la inflació ha estat aquesta xifra, però si no hi ha crisis, sempre pots dir, així la política macroprudencial ha estat innecessària. No s'observa l'èxit de la política macroprudencial. I la política macroprudencial, esclar, pot tenir errors de tipus 1 i de tipus 2. Pot ser massa prudent o massa poc prudent, i no queda clar com es pot mesurar això, contràriament al que és la política monetària, que té els seus objectius d'inflació i que queden clarament definits amb regles de Taylor, etc. A l'acció d'un instrument adequat hi ha molts instruments. Tenir en compte la complementaritat amb la política monetària és important, i llavors trobar el disseny institucional és essencial, i ja comencen a haver-hi, doncs, el Systemic Risk Board europeu, per exemple, doncs, que té aquesta responsabilitat, però el que no queda clar és quina política de comunicació hi ha d'haver. Com el Systemic Risk Board, què ha de dir? Que hi ha risc a Europa, i ho ha de dir sovint, o ho ha de dir cada mes, o només quan ja estem desesperats? No queda clar quina és la bona política de comunicació, i això és un problema obert, perquè és el problema de, com diuen, de cridar el llop, no? Si ho fas massa sovint, doncs ja no et fan cap cas.
Reptes internacionals també, perquè això té a veure amb fluxos transfronterers, que són els que financien el crèdit, el creixement de crèdit. I doncs, per concluir, doncs, el nou marc regulador hauria de tenir tots els elements al mateix temps, el qual ens porta a més complexitat. Missió impossible. Evitar l'acumulació de desequilibris financers, fàcil de dir, més difícil de realitzar. Monitoritzar els efectes transfronterers. I això, hi ha hagut aquí un canvi important. Quan abans pensàvem que els fluxos de capitals havien de ser perfectament lliures, ara hi ha molta més consciència de que això pot ser molt perillós. Millorar els procediments de resolució dels bancs, s'ha fet. Enfortir la supervisió bancària, s'ha fet. Enfortir la disciplina de mercat, fins a cert punt, s'ha fet. Reconèixer que la política monetària i prudencial no han de ser independents és una qüestió que s'ha fet també, s'ha avançat, però evitar un cost excessiu de la regulació és complexa perquè és difícil saber quin és el creixement que estem sacrificant. D'acord, les entitats bancàries diran que volen menys regulació, evidentment, per fer més préstec, i això és bo per l'economia. Per tant, sabem que estem en un punt que hem de calcular més regulació o més creixement. I aquest debat ningú no hi voldrà entrar perquè és políticament molt incorrecte. I amb això acabo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavier. Ens queden uns minuts. Bueno, el que vosaltres vulgueu, perquè ara sou vosaltres els que teniu la paraula. Perdó, tenim algun micròfon inalàmbric? Sí. El pot passar a la persona de la mà allà? Gràcies. Hola, bona tarda. Primer que tot, felicitats per aquesta exposició tan àmplia i tan exhaustiva. Jo volia, des de les primeres diapositives, m'ha quedat una reflexió que em porta a fer una petita pregunta. No? O sigui, els anys 80, a nivell internacional, i els anys 90, a partir de l'any 90 a Espanya, es va posar de moda, diguem-ne, el Project Finance, sobretot per temes d'energia, infraestructures i diversos tipus d'actius, de finançament d'actius, diguem, en base com a garantir els fluxos dels propis actius. No? La pregunta que volia fer és, amb aquesta avaluació i diagnòstic que hem vist aquí, s'ha tingut en compte la diferència entre els crèdits corporatius, que sembla, bàsicament, on s'enfoca l'anàlisi, i el que és el Project Finance? Simplement volia preguntar això perquè em sembla molt interessant i m'agradaria saber si realment hi ha conclusions que podrien ser diferents per casos de Project Finance que respecte a crèdits corporatius. Moltes gràcies. Potser sí, no? Perquè és molt precís. Llavors aquí hi ha la qüestió dels procediments interns de valoració del risc per part dels bancs que donen més flexibilitat. Però és ben cert que són projectes diferents i que el Project Finance té uns riscs diferents en el sentit de l'estructura complexa dels legal, no? dels vehicles implicats, de les garanties. Llavors, conceptualment no s'ha fet una diferència entre els dos tipus i d'alguna forma penso que aquí ens ajuda més aviat, que no ens fa nosa, el fet de que els bancs tinguin procediments interns. Perquè quan desenvolupen un Project Finance, doncs ho fan amb l'anàlisi exhaustiu de tots els riscos possibles i això els permet tenir una visió que, si tenen els bons incentius, llavors poden plasmar amb les reserves corresponents i amb el capital adequat. I des d'aquesta perspectiva està bé que estiguin junts, no? O sigui, que sigui el mateix,
però amb valoracions diferents, amb tota la informació que té el banc, que tot sovint el Banc Central no tindrà. En el cas d'Itàlia i Montepaschi i Siena, estem veient que hi ha dos tipus completament diferents de clients. Grans clients superendeutats amb el Monte i després, evidentment, tota la massa de població d'això. S'ha de fer quina solució s'ha de fer? La solució de Xipre o quina solució s'ha de fer? O s'ha d'estudiar el cas perquè, diguem-ne, Xipre era tota la illa que estava afectada, però en realitat era molt petit. En canvi, Montepaschi afecta el conjunt de l'economia italiana. Aquí, doncs és problemàtic perquè, és clar, estem parlant de les normes precises de la Unió Europea i la dificultat de tenir el que són ajudes encobertes a través d'operacions de crèdit, no? Llavors, és problemàtic perquè de vegades la forma en què això acaba és dient, doncs vostè ha de vendre una part del seu negoci, no? I llavors una institució que la part que li permet continuar respirant, la part rendible és aquesta, se l'ha de treure de sobre per raons de regles de competència a nivell europeu, no? I això és part de la complexitat. Llavors, la dificultat aquí és que sembla que ajuts molt limitats, raonables, podrien fer que la banca s'aguantés. En canvi, si apliquem estrictament les regles de reestructuració, llavors el cost és molt important tant per tot Itàlia com per la resta d'Europa. En particular, l'evidència empírica indica que quan un banc el compra, doncs, no sé, imaginem que un banc a Catalunya el compri un banc alemany, doncs aquest banc alemany eliminarà una quantitat molt important de préstecs locals fets a Catalunya. O sigui, hi ha com un procés de revisió que no són necessàriament dolents, però hi ha una desconfiança de totes les operacions anteriors. I això és un cost important cada vegada que hi ha un fallit bancari, no? O sigui, m'agrada pensar en la banca de relació com un valor afegit per la banca i per al client. Banca de relació, doncs, en què el client inverteix donant informació, el banc inverteix també obtenint informació, i això és una inversió inicial que després s'ha d'amortitzar durant els anys. Si en un moment donat el banc està en situació de quebra, de fallit, desapareix aquest actiu. I això es demostra en l'anàlisi d'algunes fallides bancàries en què es veu que els clients que cotitzaven en borsa, el preu de les seves accions baixen perquè el seu banc està en fallit. Concretament, Continental Illinois, la fallida del 84, Continental Illinois era el banc número 4 dels Estats Units i va fer fallida, i els seus clients van tenir una davallada més important en les seves accions que no pas la mitjana de les accions del mercat. I per tant, hi ha un actiu aquí que, esclar, és interessant preservar. Si apliquem de forma massa inflexible totes les normes europees, ens trobem amb una pèrdua d'aquest capital de confiança, d'aquest capital de la banca de relació, on la banca ha invertit i penso directament en la Caixa d'Enginyers, perquè us tinc aquí. Doncs si la Caixa d'Enginyers ha invertit amb un projecte, sap quina és aquesta empresa, ho ha fet no per un préstec, sinó per la vida d'aquesta relació entre la Caixa d'Enginyers
i el client, no? I això es pot perdre. Perdó, abans jo volia fer una pregunta, Xavier. Espero no haver-me passat. I gràcies, et felicito per la presentació. Quan aquí estàs dient enfortir la supervisió bancària, enfortir la supervisió bancària és perquè precisament el regulador o el supervisor tingui major informació. És a dir, tingui major informació sobre tots els detalls d'aquesta activitat bancària, sigui dels bancs en concret o sigui de tota la visió general. Però què més vol dir un cop feta la supervisió? És a dir, ha d'haver-hi una intervenció després o regular més, encara més, diguem-ne, la situació bancària? Què vols dir amb aquesta expressió? No, realment, una vegada el banc central o el responsable, les autoritats responsables, tenen la informació, llavors és molt fàcil, la comunicació amb l'entitat és molt senzilla, en el sentit de que hi ha un informe, una memòria que s'envia a l'entitat i l'entitat corregeix la forma en què ha comptabilitzat aquest tipus d'actius o el que sigui. I llavors, si això no es fa, llavors hi ha un altre nivell. Per tant, és realment obtenir més informació i cada vegada més els sistemes informàtics faciliten això i disminueixen el cost per al supervisor. Però vol dir una posterior major intervenció? Evidentment, sí, sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. Bueno, jo volia fer un parell de qüestions. Per una banda, ja estem parlant del tema del crèdit, de la crisi, evidentment, d'endeutament, però bueno, no m'ha semblat escoltar, diguéssim, respecte al tema del deute públic. És a dir, que d'alguna manera en els darrers anys hi ha un trasbassament de deute privat cap a pública i, per tant, sembla com que, diguéssim, que per decreto ley no té risc aquest volum ingent de deute públic, quan una oscil·lació en el preu de la deute podria generar doncs, un risc a tot el sector, entenc que important. I això era, no sé, una mica com veies aquest tema. I per l'altra banda, una mica com jo entenc que hi ha com una paradoxa. Per una banda, ens entén que en general els requeriments de capital per les entitats sistèmiques i més grans són molt més alts que no per les entitats més, diguéssim, acotades o que no tenen una grandària tan gran o no són considerades sistèmiques. I per tant, aquestes entitats tenen més capacitat probablement per donar més finançament a l'economia i des d'un punt de vista, diguéssim, d'aportació a creixement, etc., doncs probablement tenen més capacitat que unes que les altres. Però sembla que almenys a Europa, i o se'n parla, no tant als Estats Units, de que hi ha com un moment cap a una concentració, diguéssim, del sector financer, no? I en el nostre país se'n parla bastant sovint. Llavors a mi això em sembla una mica paradoxal i volia saber una mica la teva opinió de si tinc raó en tenir en veure que això és una paradoxa o com ho veus. Sí, absolutament d'acord, absolutament d'acord. En primer lloc, doncs, sobre el que és el risc sobirà, és un risc important en el sentit que hi pot haver una bombolla sobre el risc sobirà. Llavors, en el sistema europeu tenim l'avantatge doncs, de que estem prou a prop de la creació monetària i al mateix temps tenim l'inconvenient de la dispersió que hi pot haver en un moment donat dels spreads que es poden disparar. I aquí dius, bueno, hi pot haver una bombolla i quan veus que els spreads estan molt baixos és preocupant i quan veus rendibilitats negatives sobre aquests actius és preocupant. Al mateix temps, la política monetària està aquí perquè tots els països estan amb aquestes rendibilitats tan baixes sobre el deute 10 anys i la política monetària respalda això. En aquest sentit, no és una bombolla immobiliària, sinó que queda respaldant. No? I per el que fa l'altra dimensió, ha estat espectacular, l'impacte de la crisi ha estat espectacular en termes de la concentració d'actius. I el que veiem és que la banca de relació és una banca que es fa més amb entitats més petites
que no pas amb grans entitats, que tenen tendència, no sé si per raons d'organització, això és una tesi de Jeremy Stein de Harvard, que diu que és per nivells d'organització perquè és més gran, però d'una manera o d'una altra els bancs petits fan més préstecs de relació, els bancs més grans fan més préstecs de credit scoring, i per tant es perd aquesta dimensió de la banca de relació i hi ha, crec jo, menys creació de valor al tenir bancs més grans. Si amb això hi afegim la menor competència que implica la reestructuració del món bancari que tenim, tant als Estats Units és espectacular, com aquí, doncs això és preocupant. Sí, jo, sí. Dues qüestions. La primera molt ràpida, després del que has comentat, no arribaríem a la conclusió, i si estic errat, doncs em rectifiques, de que es compleix allò que ja va dir Irving Fisher als anys 30, de que totes les crisis tenen lloc, les financeres, per un excés d'endeutament. Vaja, jo una mica és la conclusió així immediata que he tret, que això ho corrobora, no? I després la segona qüestió, pensant en el cas específic a Espanya, fins a quin punt no ha estat un factor determinant el fet de que després de l'entrada a l'euro els tipus d'interès a Espanya hagin estat històricament els més baixos i per tant la vivenda hagi estat un actiu alternatiu als actius financers, perquè jo crec que diguem, sense l'entrada a l'euro, ara és una hipòtesi contrafactual, però no sé si s'hauria produït la crisi, la crisi de la vivenda que s'ha produït a Espanya, perquè clar, tot el crèdit es va destinar a un sector en el qual la vivenda com a bé de consum durador excedia, és a dir, la demanda de vivenda com a bé de consum durador complia els seus requeriments, i per tant estava clar que hi havia una demanda molt important de la vivenda com a actiu, que és el que normalment genera les crisis. No creus que aquí, en aquest sentit, el no poder controlar els tipus d'interès, hi va haver un error molt greu de regulació per part del Banc d'Espanya, de no entrar directament a controlar l'augment del crèdit, quan ja estava clar que s'estava generant una bombolla en el sector immobiliari? Doncs la resposta és molt llarga, intentaré fer-la curta. Pel que fa, efectivament, el deute és essencial en les crisis, Reinhard Rogoff, Fischer, però realment volem que les entitats transformin dipòsits en préstecs. Per tant, no hi podem fer gran cosa. El que volem és el nivell adequat d'endeutament de les entitats, que sigui entitats prou potents per produir el crèdit que l'economia necessita i al mateix temps que siguin prou sòlides per anar endavant. El segon punt també és força interessant i és aquesta qüestió, i és que hi ha una relació entre tipus d'interès i el termini del préstec. Llavors, amb tipus d'interès del 14%, la gent, o sigui, endeutar-se a 20 anys o a 100 és pràcticament el mateix. I per tant, la gent, si pot, s'endeuta a 5. I això implica menys risc. Amb tipus d'interès molt baixos, doncs val la pena endeutar-se a 20 anys o a 30. Però si tu et pots endeutar a 30 anys, la quota que pagues és més baixa i per tant pots comprar més, pots aspirar a una vivenda més gran, i això és l'incentiu. Per tant, del tot d'acord, la disminució de tipus d'interès ha fet que les hipoteques, en lloc de ser de 5 anys, poguessin ser de 20 anys. Amb hipoteques de 5 anys el preu de la vivenda és baix perquè la gent no té tanta capacitat per comprar, i això fa que el preu augmenti moltíssim. I es combina efectivament amb l'entrada
amb l'entrada a l'euro. Pel que fa al regulador, jo recordo una anècdota del Banc d'Espanya, llegir una cosa del Banc d'Espanya, que deia el 2003, si recordo bé, calculem que hi ha una sobrevaloració del preu de la vivenda del 20%, però no hi ha bombolla perquè el creixement a Espanya és molt elevat. I si ho llegeixes en negatiu, diu, si hi ha crisis i el creixement no és elevat, llavors sí que hi ha bombolla. Des d'aquest punt de vista, potser sí que el Banc d'Espanya hagués pogut incidir una mica més en dir, atenció, hi ha risc, aquí hi ha risc, però era en un moment anterior en aquesta política més agressiva que tenim ara de regulació macroprudencial, i per tant era difícil en un moment en què ja les entitats deien que a nivell europeu els costava de competir per les provisions dinàmiques, i per tant no era factible, em sembla a mi, per al Banc d'Espanya intervenir i dir els préstecs no estan al 50%, sinó que els heu de posar al 70%, etc. Bé, potser tindríem més preguntes, però ho sento, hem arribat al termini assenyalat per les autoritats de l'Institut d'Estudis Catalans, i per tant us repeteixo, agraeixo a força a vosaltres l'assistència, i les vostres preguntes demostren l'atenció que heu prestat en la conferència, i sobretot agraeixo a en Xavier Freixas, amic i company nostre, la seva excel·lent presentació. Moltes gràcies, repeteixo, us espero el dia 6 de febrer per la conferència sobre el Fabià Estapé. A reveure i que tinguem un bon any.